Hi ha llocs que semblen completament normals, fins que algú t'explica què va passar-hi fa molts anys. Fa 2 estius, un home gran del meu poble ens va parlar d'una antiga explotació de pirita perduda a les muntanyes de Valdeperillo. Ens va dir que encara hi havia de ser, amagada en algun punt barranc amunt. I, evidentment, allò sonava com una idea fantàstica. Durant mesos vam recórrer camins abandonats, vam travessar zones cobertes de vegetació i vam buscar la mina per pràcticament tota la muntanya. I després de gairebé un any, finalment la vam trobar. Poc després va començar el segon curs del cicle d'operacions de laboratori i per al repte final del curs necessitàvem desenvolupar un projecte experimental propi. Al principi vaig pensar a analitzar directament l'aigua de la font del poble, però transportar mostres des de la muntanya sense alterar-ne les propietats microbiològiques era complicat. Aleshores em vaig fer una altra pregunta. I si el problema no era l'aigua? I si el problema era la mina? La pirita es pot oxidar amb el pas del temps i alliberar sulfats i compostos fèrrics al medi, i el barranc passa literalment al costat de l'antiga explotació minera. Per això, l'objectiu general del projecte seria estudiar l'estat d'alteració de la pirita de Valdeperillo i comparar-la amb mostres de Navajún, una mina actualment activa i molt més ben conservada. Per comprovar aquesta hipòtesi, necessitava comparar 2 tipus de mostres molt diferents. Les mostres de Navajún procedeixen d'una explotació minera activa situada a La Rioja. Es caracteritzen per presentar cristalls ben formats, poca alteració superficial i propietats molt pròximes a les esperades per a la pirita. Les mostres de Valdeperillo procedeixen d'una antiga explotació minera abandonada des de fa dècades. Aquestes mostres presenten un aspecte més heterogeni, una fracturació més elevada i evidències visuals d'alteració. Precisament aquestes diferències fan possible comparar l'estat de conservació dels 2 materials. Per respondre a la hipòtesi inicial, es van definir 3 objectius principals seguint la metodologia SMART. Objectiu número 1. Determinar per a maig de 2026 si la pirita de Valdeperillo presenta un grau d'alteració superior al de la pirita de Navajún, mitjançant assajos de densitat, granulometria, humitat i composició química. Objectiu número 2. Quantificar el contingut de ferro i sofre en ambdues mostres per comparar-ne els resultats amb els valors teòrics de la pirita i detectar possibles processos de degradació mineral. Objectiu número 3. Avaluar abans de finalitzar el projecte si l'alteració observada podria estar relacionada amb processos capaços d'afectar l'entorn pròxim de l'antiga explotació minera. I per aconseguir-ho, va ser necessari realitzar 5 anàlisis experimentals diferents. Tot i que aquest projecte se centra en una antiga mina de pirita, els seus resultats també es poden relacionar amb diversos objectius de desenvolupament sostenible. L'objectiu de desenvolupament sostenible número 6, aigua neta i sanejament, està relacionat amb la protecció dels recursos hídrics. Si l'alteració de la pirita genera sulfats o compostos fèrrics, aquests podrien incorporar-se a l'aigua superficial. L'objectiu de desenvolupament sostenible número 12, producció i consum responsables, promou una gestió responsable dels recursos naturals i dels impactes derivats de l'activitat humana. L'existència d'explotacions mineres abandonades fa especialment important estudiar-ne els efectes a llarg termini. L'objectiu de desenvolupament sostenible número 15, vida d'ecosistemes terrestres, busca protegir els ecosistemes terrestres. Comprendre com interactuen els minerals alterats amb l'entorn ajuda a conservar la qualitat dels sòls i dels hàbitats naturals. Per tant, encara que el projecte es desenvolupa a escala local, els seus resultats estan relacionats amb reptes ambientals d'abast global. I encara que tot això pugui semblar un simple projecte de laboratori, en realitat feia gairebé 2 anys que s'estava desenvolupant. El 5 de gener de 2026 vaig pujar completament sol a la mina per recollir les mostres. I com que la cobertura desapareix entre les muntanyes, si alguna cosa sortia malament, literalment estava sol. Després de recollir les mostres de pirita i de sòl mineralitzat, les vaig portar al laboratori per començar les anàlisis. Les mostres de referència de Navajún ja les tenia a casa des de feia anys. Durant les setmanes següents, vaig realitzar diferents anàlisis físiques i químiques
per intentar descobrir si la pirita de Valdeperillo realment s'estava alterant. Granulometria, densitat, humitat, ferro i sofre. Allò que va començar com la recerca d'una mina abandonada va acabar convertint-se en una investigació sobre l'alteració de la pirita i el seu possible impacte sobre l'entorn. I això només va ser el començament.